Montblanc. La vila no es deia originalment així. L'origen el trobem al 1080, a 2 quilòmetres d'aquí, a la confluència dels rius Francolí i d'Anguera. S'anomenava Dues Aigües. Després l'indret va passar a dir-se Vila Salva i es va convertir en una vila reial. Llavors, quan s'adopta el nom de Montblanc? Va ser el 1163. En aquest turó, el del Pla de Santa Bàrbara, el Montis Albis, que vol dir muntanya sense vegetació. Montblanc és un dels conjunts medievals més ben conservats de Catalunya. Les seves muralles i torres ens parlen dels passats de reis, mercaders i cavallers. Ho han superat tot. Fan 1,5 quilòmetres de perímetre, amb 6 metres d'alçada i més d'1 metre de gruix. Però no sempre han estat així. Han patit diferents guerres. I una dada curiosa és que quan ja no tenia la funció de defensa, es va aprofitar la muralla per construir-ne cases i així estalviar-se una paret. Justament per això, part de la muralla s'ha conservat tan bé. Als anys 70, els montblanquins en van començar la seva recuperació i avui les muralles envolten tot el poble. Ara tenen diverses entrades, però originalment només hi havia 5 portals per accedir a la vila. El de Sant Jordi, el de Sant Antoni, el de Bover, el del Castlà i el de Sant Francesc, que va ser enderrocat i va ser reconstruït fa 3 anys. I dins hi trobem l'església de Santa Maria de la Major, coneguda com la Catedral de la Muntanya. Veiem que té una paret diferent de la resta i és per culpa de la pesta, que la van haver de tancar ràpidament. I un detall que m'ha sorprès és que a la pedra hi trobem unes marques, són dels picapedrers, ja que no treballaven per hores sinó per feina feta. Llavors cada un tenia la seva marca i era una forma de deixar senyal de la seva feina després per cobrar. Però si hi ha una història que representa Montblanc és la llegenda de Sant Jordi. Aquí la viuen més que ningú. Per això me'n vaig a veure-la amb mi companyes. Només trepitjar Montblanc m'ha transportat a l'edat mitjana anant a la setmana medieval de Sant Jordi. Els carrers ambientats d'època amb les seves botigues que també viatgen anys enrere, on també hi trobes mercats i oficis antics. Els seus campaments amb les seves escoles cavalleresques i fins i tot les tavernes, que toquen menjar amb les mans. I no demanis coberts perquè no en tenen. Pels carrers trobes esclaus, danses de l'època, com la gran dansa a la plaça de Sant Francesc, moments de lluita als campaments, tot això amb els montblanquins vestits d'època sense ulleres ni guarnicions perquè sigui del tot realista. I tot gira al voltant de la llegenda de Sant Jordi. I quan cau la nit és el moment més especial, la representació d'aquesta llegenda. I és que Joan Amades, el seu costumari català, va situar la història aquí, a Montblanc, i per això la vila s'ha fet seva la llegenda, i des de fa gairebé 40 anys que representen un espectacle de música, foc i projeccions a la muralla. La representació de la llegenda de Sant Jordi és l'acte més emblemàtic de la Setmana Medieval, que se celebra cada any pels volts del 23 d'abril. És un espectacle a l'aire lliure on més de 200 actors i actrius no professionals, gent del poble, encarnen els papers protagonistes de la llegenda de Sant Jordi. Un drac que acaba sent derrotat per Sant Jordi i la princesa, però que no acaba com deus pensar. Hem quedat amb la Candela Figueres, que és de Montblanc, i que a veure si ens pots explicar una miqueta aquesta història de Sant Jordi, perquè us la feu molt vostra? Ens la fem nostra perquè és nostra. Jo crec que el guai de Montblanc és que es barreja la història com a ciutat medieval que té de Catalunya, el folclorisme, perquè Joan Amades ho va ubicar, i perquè tens tot un poble implicat tot un any per fer aquesta setmana medieval. Instagram tens Montblanquina, soc de Cala Candelària, que és a la carnisseria, i de Cas Cintet, que era la casa dels pares a l'illa. Avui en dia, en què tot està tan globalitzat, sentir-te d'un lloc és com mantenir una mica les arrels, en positiu, sanes, que no en som conscients fins que a vegades surt fora i la gent de fora, a vegades, Montblanc, com si no existís, no, sí, és un poble i és un poble medieval, va ser molt important al segle XIV, ara ja no tant, però... I la llegenda de Sant Jordi per nosaltres com part de la nostra història, i no és història, no? Però fins i tot els nens, quan són petits al col·le, ja fem la petita representació, òbviament és la llegenda de Catalunya, la diada, però per nosaltres té una part del nostre ADN montblanquí. De fet, hi ha un portal que es diu el Portal de Sant Jordi, que és on diu tècnicament Joan Amades que allà Sant Jordi va matar el drac. Un poble de 100.000 habitants, del qual 1.000 i pico estan vinculats amb la setmana. Les botigues de tota la vida, la gent mateixa dins van vestits de medieval. De fet, aquest és el vestit de la mare, de carnissera, que ara com que ja s'ha jubilat el porto jo, però com a montblanquina no concebo sortir sense vestir, em passaré tot el dia com una autèntica medieval. M'he tret gairebé tota la... Només m'he deixat una arracada, no porto anells, i si portés ulleres me les trauria, llavors no hi veuria, però... Jo crec que hi ha pocs pobles que trobis tants elements que facin que una festa sigui tan única, o per nosaltres tan única. La setmana medieval és superimportant. De fet, vaig tenir l'honor de poder fer el pregó. I a més, va ser molt... Vaig fer com les paus amb la setmana medieval, podem fer el pregó, perquè totes les noies que tenen 18 anys es poden presentar a ser les princeses. Vale. I els nois que en fan 21 a Sant Jordi. I jo no volia ser princesa, perquè deia, jo princesa no, jo vull ser una altra cosa. Però clar, va arribar el dia que es fa, doncs, se representa, et fas un petit text, i vaig dir, va,
si no ho faig ara no ho faré mai. I em vaig presentar finalment, però no em sabia el text, i em vaig quedar en blanc. I, òbviament, no em van agafar com a princesa perquè vaig ser la que ho vaig fer pitjor. I al cap de molts anys poder, aleshores, fer el pregó va ser, vinga, ara ja està, ara ja he tingut... Paraules, ara puc parlar, no? Ja he tingut el meu petit paper dins de la setmana medieval. Ho recordarem molt de carinyo.